Bueno, pues estem així, jo he tornat a cridar per parlar amb tu, Vicent, perquè ja sabes que vos unís una relació molt especial des que tu me cridares per eixir del teu llibre, no? A tu com se te va ocurrir pues, cridar-me així a mi per això i per aquesta història, no? Com va eixir del teu cap? Tenia clar que volia escriure una història de por, d'eixa por que fa una miqueta de riure i al mateix temps continua en el misteri i en eixe neguit, no? de portar la història. Volia que també entrar en els Universal Monsters, de la productora famosa de Hollywood dels anys 50, i l'entorn de l'Hospital General i de tot el camí que després desenvolupa cap al barri del Carme de València em va semblar molt natural que succeís així. A més, és una part molt bonica, no? Sobretot per la gent jove que coneguen aquesta part de València, que potser la tenen així i no van mai, però i gràcies al llibre poden anar a visitar-la. Però serà la part més estrambòtica de la història, eh? No és un barri del Carme, és una part del barri del Carme que s'anomena l'altre barri, on ni tan sols els taxistes més agosarats s'atreveixen a entrar. Només un molt especial, que ja saps quin és. Clar, ara que has dit taxista, per a mi ha sigut un somni compartir pàgines amb Robert De Niro. Ha sigut, mira, una cosa que des de xicotet, bueno, des de fa, clar, 3.600 anys, no?, que jo era xicotet, jo ja sabia que Robert De Niro anava a existir i volia compartir espai en ell, no? Per què sempre utilitzes, són referències teues o personatges que t'han agradat a tu molt, o...? En totes les meves novel·les sempre apareix un cameo d'un personatge animat real o fictici, però en un component real. I en esta, efectivament, apareix Robert De Niro conduint un taxi per la ciutat de València, un taxi tan estrambòtic com la pròpia història, i quan vaig pensar en un primer moment que anava a ser Robert De Niro, dic, no, este no pot ser. Però en un moment donat, ja escrivint-ho i a altes hores de la matinada, ja vaig saber que quadrava, que la cosa fluïa, i és quan t'incorpore. En altres novel·les, no? Com en la de Badi Badia, en El millor dels 22, pues apareixen altres cameos, com el de Santi Cañizares o el de Loquillo, o en Loli Ferrer, no?, que apareixen Messi o Pau Gasol. I en este pensava que va eixir molt natural, el personatge de Robert De Niro de Taxi Driver. Però per totes aquestes persones que estàs dient, sempre són personatges que per a tu en un moment o altre han sigut o ídols o referents o... Sí, sempre són referents que jo tinc de la infantesa, de la joventut, de l'actualitat. Són, a més, referents clàssics en què qualsevol persona, independentment de que es conega o no, de la seva època, poden, si tenen curiositat, escarbar. Poden accedir a ells, no? Efectivament, poden escarbar una miqueta, investigar i traure mogolló de profit i satisfacció de conèixer aquests personatges. Per exemple, en Badi Badia, en El millor dels 22, apareix Buddy Holly, una figura mítica del rock and roll que tampoc esperava. I que molts no coneixeran. Efectivament, i que a partir d'investigar d'ahí, a partir d'aquesta novel·la, li pots treure tot aquest suc. I de la mateixa forma, diguem que els successos que passen en les novel·les tenen una part autobiogràfica, una part d'algo que has viscut de xicotet? Home, indubtablement, en tot el que escrius sempre hi ha un component biogràfic, sempre hi ha coses que t'han passat, i jocs, experiències, pel·lícules, cançons que estan ahí. Segurament en esta de Dog Doggy són més dosi de fantasia i ja, però com sempre els meus personatges comencen la seva història en un aspecte conflictiu, segurament aquest conflicte ja l'he viscut jo, no? I és el que dona el motor a totes aquestes històries. I principalment el motor biogràfic que fonamenta, bueno, que m'impulsara a escriure aquesta novel·la, pues era aquest conflicte personal, no? Del personatge del principi, no anem a fer així un spoiler. Sí, no anem a contar-ho tot, però en aquest conflicte personal o en aquests conflictes en els que es puga trobar la gent que llegeix aquest llibre i que es puga sentir identificada amb algun dels problemes que es plantegen, quin consell li donaries tu des d'aquesta vivència que t'has tingut tu? Bueno, el consell més important és... La veritat és que no soc qui per donar cap consell, sempre ho dic, però el sentit de l'humor és el que salva totes aquestes situacions. I només amb el sentit de l'humor és possible superar totes les coses que van apareixent en la novel·la. Però aquesta dosi de sentit de l'humor, d'ironia
que va tocant en cada moment em sembla fonamental i per a la gent que té aquesta classe de problemes, encara que cap de les meves novel·les conté cap missatge de moralina, sense dubte sempre està el sentit de l'humor. Bueno, pues jo m'alegre molt de que vaig tornat a la vida literària, no? Que puguem compartir per viatges més i que tant de bo la gent que ha escoltat esta conversa que hem tingut s'anime a seguir llegint les aventures, no? Espero que sí, amic. Moltes gràcies per vindre i gràcies per venir un altre dia. En un altre segle.